us ho juro que no és pel dia que fa avui, però jo aquest 2019 m'he fet un propòsit, fer-me youtuber. Calia, us preguntareu, per què? Home, com a mínim per alegrar-vos el puto Blue Monday que fa dies que ja ronda això. Va, no. Veiem 5 raons de veritat per donar aquest pas. Com podeu comprovar, perquè havent deixat el fora de catàleg se m'acumulen els discos nous i vells. Mira, perquè hi ha molta gent que mai no coneixerà certa música o certs cantants si no hi ha un caçador de cançons com jo. Per expulsar a tots aquells que diuen que hi ha música que expulsa. Has expulsat algú, tu? Mira, perquè sí, i ha de passada per tots aquells Forever Youngs que van dient que la música retro és nostàlgica. No puc amb ells. Perquè m'agrada ser el raret que comparteix música rareta. I què? I a més, perquè em dóna la gana de compartir la música de la meva discoteca a tutti plain, home. Ladies and gentlemen, you know we have something special down here this evening. It's showtime. Avui dediquem aquest primer A Tutti Plain del 2019 a aquesta senyora, Aretha Franklin. Un moment, no ens precipitem, primer pensem. De bon començament m'agradaria que aquest primer A Tutti Plain de l'any serveixi per pensar en aquest 2019 i, sisplau, que hi hagi menys feminicidis, que hi hagi menys maltractament, que hi hagi menys homofòbia, menys masclisme, en fi, que s'acabin aquestes fotudes de mà al metro i a l'autobús que diuen que ja n'hi ha prou. En fi, que siguem tots una mica més persones, una mica més amorosos i que ens entenguem tots una mica millor. Boom, shaboom. Penseu en els molts minuts, hores, dies, fins i tot anys que hi pot haver en aquest espai d'amor a la música. Aquest Nadal vaig anar a parar a Amsterdam i més concretament a una botiga de discos magnífica que es diu Maxwell Records, on vaig trobar aquesta meravella, Aretha Now, un disc amb 50 anys ja. Fa gairebé 5 mesos que Aretha Franklin ens ha deixat, però aquella mateixa senyora que als anys 60 tenia una col·lecció de rusc al cap rotllo Margie Simpson i es convertia en la cridanera més exquisida de la música del segle XX, l'any 68 gravava aquest disc amb Atlantic Records. Un dels millors discos de la seva carrera i un dels millors dels anys 60. Amb cançons escrites per ella mateixa, com aquest Think que estem escoltant, o fins i tot per Burt Bacharach, per Big Bill Brunsey, per Isaac Hayes, per Sam Cooke, o, per exemple, aquest King Curtis, que en aquesta cançó surt també tocant el saxo, o Jimmy Cliff, que en aquella època també ja cantava. En fi, aquesta Aretha Franklin que s'ha convertit en una de les icones pels drets de les dones i pels drets de la comunitat afroamericana als Estats Units. I parlant de drets humans, sobretot, no voldria passar per alt tampoc l'exposició que s'està fent al MACBA, el Jaume Plensa, l'artista que precisament té una de les instal·lacions més importants sobre els drets humans. Tot el text dels drets humans que es va escriure el 1948 en una sala que no us podeu perdre perquè crec, si no vaig equivocat, que la podeu veure fins al 22 d'abril al MACBA. Acabo amb una de les meves cançons preferides d'Aretha Now, ritme funk i super bauassa, amb un registre de 4 octaves ben esplaiades, això sí, en tota la seva extensió, en el 13è LP de la llarguíssima carrera d'una de les divas que ha venut més discos del segle XX. Aquest disc es va editar el mateix any de la mort de Martin Luther King, amb qui va compartir molts escenaris quan era joveneta, anant de gira, i una joveneta que també amb els anys s'ha convertit en la Lady Soul que tots coneixem, en la gran diva del soul, amb 18 premis Grammys, 44 nominacions,
fi, fins i tot amb un màster, podríem dir-ho d'alguna manera, amb presentacions o actuacions presidencials. Un èxit que no li va garantitzar precisament una vida fàcil. Va tenir 2 fills amb 14 anys, li van matar el pare, va patir violència domèstica, alcoholisme i al final de la seva vida un càncer de pàncreas que ja sabeu com va acabar. En fi, avui hem començat aquest A Tutti Plain, el primer de l'any del 2019, amb un dels meus discos favorits, un que m'enduria a una illa deserta, encara que vosaltres ja sé que aniríeu amb el mòbil. Jo, però, prefereixo anar amb els meus vinils, encara que em desllomi. Cuidao, que m'oblidava d'una cosa molt important. Es tracta d'una cita que teniu aquest mes de febrer a la Sala Bar si us agrada la música soul. Em refereixo a la festa dedicada al segell Motown, un dels més importants de la música negra en aquest moment, dels anys 60-70 aproximadament, que explicàvem avui. Un segell que no té res a veure, però, amb l'Atlantic Records, que us hem explicat, i que precisament van editar discos de Ray Charles, o per exemple de Wilson Pickett, o aquest Aretha Now, que avui ha representat l'objectiu del primer A Tutti Plain de l'any. Per això us diem bon any i fins d'aquí 15 dies. Ciao!